pastoretti dalla montagna, chi dorme gamba sopra gamba, levate pronto che ha nascuto, che le bambino ha nascuto, levate pronto che ha nascuto, che le bambino ha nascuto. Has oído, Rabadà? Sí, que ha nascut un nen. Don, fiesta! Cantamos, cantamos. Cap al migdia canta i refila, toca ganyant, repica el timbal, rampataplam, que són festes d'alegria, Pasqua Santes de Nadal, que són festes d'alegria, Pasqua Santes de Nadal. Què és aquest soroll que sento a aquesta hora en el corral, en el corral? Espereu que si abaixo sabreu qui és en Pasqual. Espereu que si abaixo sabreu qui és en Pasqual. Pasquale non annoiare che io sono un angelo dal cielo, sono arrivato per annunziare che le bambino ha nascuto, sono arrivato per annunziare che le bambino ha nascuto. Oh, què he sentit? Què han sentit les meves orelles? Que és nat el rei del cel? Sí, Doncs caldrà anar-hi de seguida, que avui és el dia. avui? I què dia és avui? Jo no me'n recordo. Avui és el dia. Ah, sí, ja me'n recordo. Jo també. N'hi ha una cançó. El 25 de desembre, fum, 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 ha nascut un minyonet, Rossi Blanquet, fill de la Verge Maria, ha nascut amb l'establia. Fum, fum, fum. Au, deixeu-vos de romanços, que ens en tenim que anar cap a Betlem. A Betlem me'n vull anar. Vols venir tu, Rabadà, vols venir tu ganyant. Hem d'esmorzar. A Betlem esmorzarem, a Betlem ja esmorzarem, a Betlem ja esmorzarem. Y con tanta nieve iremos. La neu cap al camí ja, el sol ja la fondrà, el sol ja la fondrà. I què hem d'anar a fer a Betlem? Que no sabeu que aquesta nit ha nascut Déu infinit, ha nascut Déu infinit. I a tu? Qui t'ho ha dit? Doncs un àngel que volant ens ho anava anunciant, Va, no serà tant. Quins bailets més espantats, que ja és hora que marxem, Oh, quina mandra que fa! En Miquel, el vostre cosí, portarà un porró de vi, Hi haurà per nosaltres? Vosaltres el timbal tocareu i el camí alegrareu. Orga de gats! Doncs avant i no badem,
Doncs avant i no badem, que ja és hora que marxem, que ja és hora que marxem. Cap a Betlem! El camino que lleva a Belén baja hasta el valle que la nieve cubrió. Los pastorcillos quieren ver a su rey. Le traen regalos en su humilde zurrón. Rompo pom pom, rompo pom pom. Ha nacido en el portal de Belén el niño Dios. Yo quisiera poderte traer algún presente que te agrade, Señor. Mas tú ya sabes que soy pobre también y no poseo más que un viejo tambor. Rompo pom pom, rompo pom pom. En tu honor ante el portal tocaré con mi tambor. El camino que lleva a Belén yo voy marcando con mi viejo tambor. Nada hay mejor que yo te pueda ofrecer. Su ronco acento es un canto de amor. Rompo pom pom, rompo pom pom. Et faig una carrera, vale? A veure qui arriba primer a Betlem. Vinga, corre, a veure qui arriba primer. Corre, corre, corre. Ei, quins bailets més entremaliats! No correu tant! Ai, ja m'han deixat sol, ja m'han deixat sol! Ei, espereu-me, espereu-me, espereu-me! Di sotto una cova le bambino ha nascuto, senza niente, c'è figlio della Vergine che ha molto freddo, senza abrigo, morto da freddo. Giuseppe parlati, bambino ha molto freddo. E Maria risponde, non abrigo povere, non abrigo povere. Mira, Rabadá, todos estamos abrigados y el niño está desnudo. Ay, si pobretas morirá de fred. Hay que hacer algo. Sí. Hem de fer algo. Sus padres no hacen nada. Es que son figuretas de pessebre, yo creo. Sí, son figuretas de pessebre. Lo cogemos y nos lo llevamos al pajar. En nuestra cama estarà calentito. Don, dit i fet. Vinga, agafem-lo i ens l'emportem a la casa nostra, al nostre paller. Que si estarà molt calentito. Ai, mira, sembla que li ha agradat la idea. Vinga, anem cap a casa. I ha arribat aquí. On estaran aquests bailets? Jo no els veig per enlloc. I aquí jo ja veig que està el naixement, està el Sant Josep, aquí està la Maria. Però aquí no veig, és el nen Jesús.
No, per aquí no hi és. Per aquí tampoc. El nen Jesús no hi és. Ai, què haurà passat? Què haurà passat? Quin desastre! Ha desaparegut el nen Jesús? Ha desaparegut el nen Jesús? Caldrà tenir ajuda! Caldrà tenir ajuda! What's the matter here? I am el policia. Cric, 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 cric. Questions, investigations. Questions, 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 investigations. Oh, veurà vostè, senyor policia, ha desaparegut el nen Jesús. The Jesus voice is not here. No, no està aquí el nen Jesús. I look there. Here is the Lady Maria. Sí, sí, sí. I el Sant Josep. I look there. Yes, I look the carpenter. Josep. Sí, però no hi és el nen Jesús. I look the Jesus voice is not here. No, no està aquí. Yes, is not here. No, no hi és. Yes, I look, is not here. Que no hi és. Oh, bueno, I the investigations. I look the very people come here at midnight. Crick, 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 crick. Pisping Jesus boys. Pisping, pisping, pisping Jesus boys. Oh, qui han robat el nen Jesús? Yes. No, que no hi és. Yes. They's pisping the Jesus boys. Oh, quin desastre! Què haurà passat? I met the investigations. No? Here? Oh, I look the foots of the boys go there. Come on, bitte. Què diu vostè? Què diu? Come on, anem. Aquí amb els nostres braços està calent, veritat? Mira, me han venido ganas de bailar y todo. Doncs a mi també. Ballem, bailamos. Els pastures s'engresquen i ballen tots sonant galant. Ballets i contradanses per fer alegrar l'infant, balim, balam, per fer alegrar l'infant. Je passe à votre côté, je suis sans jouet, patrie. Écoutez, gori, je danse mes collets, patrie, je danse mes collets. Te hemos visto, demonio! Apa, fot el camp, aquí no fot res! Fora! Els pastures al veure s'hi tiren al damunt, patum. I tantes limes suren, caldegen mig difunt, patum, caldegen mig difunt. Et d'ici je me pire, allez, patrie, avec quatre chambres vers l'enfer, patrie, vers l'enfer. Ens hem deslliurat del dimoni. Bravo, vamos a casa. Anem. Je look the big boys and chick boys come there. Sí, han marxat cap enllà? Yes, come on, bitte. Anem. Mira, Rabadá, qué bien que está aquí en nuestro pajar. I que content que està. Mira que bé,
tenemos que alimentarlo. Le daremos leche de cabra. Ah, y Meli mató. ¡Gugú, gugú, gugú! ¡Qué contento que està! I ben calentet! Hem fet una bona cosa, portar-lo aquí al nostre paller. Gugú, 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 gugú! Hold the people! Hold the people! ¿Y quién es este? Here is the Jesus Boys! I tant! Està aquí amb nosaltres? Sí, aquí està, el nen Jesús. Per què heu robat el nen Jesús? Nosaltres? Nosaltres no l'hem robat! Oh, you are the Pisping Boys! Nosaltres no som de Pispin Boys! Però vosaltres heu agafat el nen Jesús, que té que estar amb la Maria, té que estar amb el Josep. Vosaltres per què heu robat el nen Jesús? Que no l'hem robat! Yes! Tenia frío Yes! i gana! Yes, you are the Pisping Boys! Nosaltres no som de Pispin Boys! Yes! No! Yes! No! Doneu-nos el nen Jesús! Ja hem dit que no! Oh, give the Jesus Boys to me! Que no! Que aquí está calentito y bien alimentadito! Oh, resistència, resistència, resistència! We wait! Help, help, help! Cosa passa qui? El nen, Il bambino c'è. the boys, the Jesus Boys is not in your home. Perché? Perquè tenia gana i fred. Dove sono sua papà e sua mamma? Allà, in the mountain, in una muntanya. Non garito? Yes, in the mountain, Tenia fred i gana. È preciso una soluzione. Gu, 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 gu. C'è? Gu, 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 gu. Gu. Io capisco. Gu, gu, gu. Certo. Gu. Che? Guardate un po'. Che? Guardate un po'. Che? Guardate un po'. Io ritorno subito. Che? Vaja, un liu que s'ha muntat en aquí. Aquí s'ha muntat la Mari Morena. Ande, la Mari Morena. Ande, que es la noche buena. A esta puerta hemos llegado 400 en cuadrilla. Si quieres que nos sentemos, saca 400 sillas. Come on, Mari Morena. Come on, que es la noche buena. Gu, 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 gu. Signora e signore, io sono arrivato già. Gu, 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 gu. Oh, aquí veig que arriba el Sant Josep. Perché io porto a Maria e Giuseppe. Gu, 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 gu. Aleshores podem fer el pessebre en aquí, no? Facciamo il pesebre. Yes. Make the villain here. Gu, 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 gu. San José tiene una moto, la Virgen una carreta y el niño llora, que quiere una bicicleta. Gu, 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 gu. Ande, la Mari Morena. Ande, que es la noche buena. Ande, la Mari Morena. Ande, que es la Navidad. Buon Natale. Bon Nadal! Merry Christmas! Buenas festas. ¡Feliz año! No.
pa de pessebre, pa de pessebre. No, no, fora de pessebre. Fora tu! Fora! Que tou! Que tou! Que tou! Fora, fora! Bon Nadal! Bones festes! Molt bones festes!